realmente el caldero, conforme el menjàvem a bordo, era el plat principal, era el peix. I es menjava tot. No posàvem un peix que fora per fer caldo i no menjar-se-lo. Sí, el peix que bullies per a fer el caldo era el plat principal, no era morralleta, era peix que pogués menjar. De qualitat. Correcte. I l'arròs era com una cosa més anecdòtica, 4 cullerades d'arròs que servien directament, com bé dius, en el caldero, perquè aquí la paella no es presta a les brandades a fer massa baixet. Llavors es fa l'arròs sec, es fa en el caldero i 4 cullerades i poc més, però el que es menja és el peix. Jo quan em vaig embarcar, l'any 88, era molt normal. Així com ara ho fem a lo millor cada 2 o 3 setmanes, repleguem a lo millor el que és un caldero conforme Déu mana en tot el peix que comporto, allí ho fem de seguit, a lo millor 2 vegades a la setmana es menjava caldero. També depèn d'on treballa la barca. Si la barca treballa mar de gamba, un caldero tens que demanar quasi tot el peix a 3 barques.